El diumenge 27 d'agost es va celebrar la processó en honor a gloriós patriarca Sant Josep, que marca el punt i final a les festes majors d'Alginet. Avui finalitzem les festes amb la processó per el nostre pretor Sant Josep i la veritat és que ha sigut el primer any com a regidora i dir que estic molt contenta en la participació del poble i que en tots els actes que s'han dut a terme durant aquesta setmana. Per part de l'Ajuntament sempre he tingut el recolzament necessari per a portar a terme cada acte i també de part dels festers que han estat treballant durant tot l'any. I m'agradaria agrair des d'ací a totes les associacions que han col·laborat tant en les festes com en l'Ajuntament per a que aquestes festes puguen haver sigut el que han sigut. Aquestes festes per a nosaltres han sigut molt especials i creiem que hem fet tot el possible perquè el poble disfrute. Fem agraïments a l'Ajuntament, a tots els comerços, a la gent que ha col·laborat i han participat i a tots els meus festers. Una processó en què van participar les danses de pastoreig, els nanos, la catxafa, els bastonets i la moixeranga. En la part religiosa, els assistents van poder veure a les banderoles, la creu processional, els fidels amb ciri, els personatges bíblics, els cirialots, festers i autoritats. El grup de portadors de la imatge va ser els encarregats de dur-la pels carrers establerts fins a l'ermita. Les festes finalitzaven amb un castell de focs d'artifici.